una de les preocupacions que tinc més fortes és justament l'extraordinària pressió de l'home en tant i quant a animal, diguem, en el seu entorn, en el que podríem dir la natura, és dir, natura ho és tot, les ciutats també són natura, és dir, nosaltres som part de la natura, és dir, no hem de fer aquesta dicotomia, és dir, entre l'home com una cosa i la natura com una altra. Hem de ser més humils, potser, amb nosaltres mateixos, no considerar-nos com una cosa a part, sinó que és dir, som un més dintre de tot aquesta extraordinària xarxa que és l'univers i que veritablement no podem copsar de cap manera, és algo que està molt més enllà de la nostra capacitat d'enteniment. Tot i que ja la natura ja se'n cuidarà de posar-nos a nosaltres amb solfa, jo crec que hem d'intentar ser respectuosos. Som una espècie tenim massa èxit com a espècie i hem de ser molt conscients de tot el que està passant i de la pressió extraordinària que estem, diguem, exercint